Yo tenía ganas de hablar de Tisner y Calders como dos personas que representan el exilio visto de una manera muy desdramatizada. Cuando he trobat aquí, en el local donde grabamos esto, el libro aquest on hi ha precisamente dibujos acudits de tots dos, que signava Calder un y Tisner l'altre. Porque así es como hay autores que eran la cara trágica, que fins i tot amb la mirada doncs, tenían todo el drama de l'exili, amb en Pere Calders y el Tisner tenías la sensación que al darrere hi havia una cierta joie de vivre, una actitud desacomplexada, amb un sentido de l'humor evident, que era una cosa de tarannà personal, pero que arribava y es transmitía literàriament. Hi ha una cosa que m'ha cridat sempre molt l'atenció d'aquests escriptors, però concretament d'aquests dos, i és que representen un tipus de català que aleshores començava a triomfar. Quan dic aleshores, vull dir quan es va normalitzar abans de la guerra, que era un català molt fabrià, molt encotillat encara, molt normatiu, molt correcte, i que després quan van tornar ja començava a xocar amb un tipus de català més flexible, més adaptat a la realitat, amb una literatura més propera als corrents contemporanis d'aquell moment. Jo amb el Tisner només recordo haver-hi coincidit una vegada. Va ser Tàrrega, que feien una trobada de literatura i humor, d'escriptors humorístics. Jo aleshores feia versos a l'Avui amb el nom de l'Ugaiter del Besòs, versos humorístics, i recordo doncs, haver estat parlant amb ell, que ens havíem passat molt bé amb la gent que estàvem dinant després, i naturalment ell era sempre una referència, perquè després l'he sentit esmentar moltes vegades, quant al nom de Mèxic. Ell sempre deia Mèxic, i sempre que algú diu Mèxic, Mèxic, el Tisner, que d'això en sabia, sempre deia no, és Mèxic. Però hi va haver una anècdota que és curiosa, una anècdota lingüística, que ell deia sobretot coses d'aquelles que li sonaven d'abans, que no li sonaven, que si són correctes, que si no són correctes, diu, ara tothom parla de follar. Diu, això abans no ho deia ningú. I algú li va dir, i com ho dèieu? Es va quedar tallat, no va saber què dir, però com que tenia molt sentit de l'humor, exactament les paraules no les recordo, però va venir a dir, llavors és que no fèiem res, tot això del sexe s'ho van inventar després.